Mapa sonor. Primer anàlisi. Amb el motiu del Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència, que se celebra l'11 de febrer, l'alumnat de primer d'ESO hem preparat aquest audiovisual per presentar el projecte Mapa sonor. A l'Institut Llavaneres estem desenvolupant el projecte Mapa sonor, una iniciativa que ens permet entendre com el so influeix a l'aprenentatge dins l'aula. L'objectiu principal és mesurar el nivell de soroll en 3 espais concrets al centre: l'aula de música, les aules ordinàries de primer d'ESO i el laboratori de biologia. A partir d'aquestes dades, analitzem com el soroll afecta el dia a dia a classe. Entre els mesos d'octubre i novembre s'han realitzat un total de 76 mesuraments de so. Totes les mesures han estat preses pel mateix alumnat i amb el mateix sonòmetre per garantir resultats comparables. Un cop analitzades les dades, ja podem compartir algunes primeres conclusions. En primer lloc, no s'han detectat diferències significatives de nivell de soroll entre els diferents grups de primer d'ESO. En canvi, sí que hem observat que l'ambient té un paper clau. El tipus d'activitat que es realitza a l'aula, així com si hi ha portes o finestres obertes, influeix directament en el nivell de soroll. També hem comprovat que, quan el soroll de l'entorn augmenta, automàticament també augmenta el soroll de l'alumnat dins l'aula. Aquest projecte ha despertat molta curiositat entre tot l'alumnat i ens ha motivat a continuar-lo durant el segon trimestre. Per això, ens hem proposat tornar a fer mesuraments durant els mesos de febrer i març. Aquest projecte el du a terme amb tot l'alumnat de primer d'ESO, dins de les matèries de música i de biologia i geologia.